Aritmos, partner Platinum de Sage, líder en ERP i solucions tecnològiques especialitzades per a la gestió d'empreses del sector agroalimentari, patrocinador principal d'aquest podcast. Aritmos, 40 anys sembrant innovació i tecnologia per fer créixer el teu negoci. Som Rurals, un podcast sobre el món rural des del món rural, amb Albert González Farran. Castelldans, Juncosa, l'Albagés, les Borges Blanques... Aquests són alguns dels municipis que en els darrers mesos han fet saltar les alarmes a causa de rompudes i moviments de terra, la majoria promogudes per grans empreses agrícoles. Destrosses de bancals i masos de pedra, afectacions sobre jaciments arqueològics o avingudes d'aigües fluvials han estat les darreres conseqüències. Però de qui és la culpa? Dels tècnics per no preveure-ho? De l'administració per no regular-ho? O dels empresaris per no vetllar pel territori? Anem a analitzar-ho pam a pam. I quan un no té permisos fer la destrossa que veus aquí, doncs em sembla que ens hauríem d'implicar tots una miqueta. Joan Pérez, Sí, ets el regidor de l'oposició a l'Ajuntament de Juncosa per Sí. el grup municipal Tots som Juncosa, sí. i tu vas ser present amb aquesta finca que és propietat de Pons, aquí al terme. Què va passar aquell dia? Em pots explicar? Bueno, en principi va passar algú aquí amb cotxe, em van dir, ostres, doncs mira, allà hi ha una crema, hi ha molt foc. Vaig pujar, més que tot perquè si hi ha algun tema, diguéssim, així de rural i així, doncs també m'agrada saber per la natura i tot això, i vaig arribar i vaig veure aquí que estaven fent una crema bastant gran. Vaig trucar al cap, diguéssim, dels agents rurals i em va dir que era una crema controlada, diu que es podia fer, que havien demanat un permís i que es feia, era fora de temps, diguéssim, de crema, però bueno, que es podia fer. I amb aquestes, doncs, bueno, vaig veure aquí que hi havia uns marges que estan tapats, vull dir, això que diuen espones o així, i vaig dir, hòstia, que és que ens estan tirant les espones, aquí hi ha 2 o 3 cabanes que poca vida em sembla a mi que els hi hagués quedat, i després me n'he assabentat, i ho tenim també, de que han tirat diverses cabanes de voltes. Amb aquestes cabanes de voltes, clar, nosaltres no estem en contra, diguéssim, de que facin rompudes. No estem en contra de que plantin i això, però que preservin una mica, diguéssim, el que tenim nosaltres aquí, que és espones, cabanes de volta, les típiques cabanes de sempre, doncs que mirin de conservar-les una mica, que és el que han fet al voltant del celler. Si anéssim a mirar al voltant del celler, allà sí que veuràs perfectament doncs, que les tenen molt ben arregladetes i molt maques. Vau tenir una reunió a l'Ajuntament, amb l'alcaldessa, amb els representants de l'empresa, Sí. i resulta que no tenien permisos. No, no en tenen. Van fer una sol·licitud, dintre d'aquesta sol·licitud que es va demanar, està tot pendent d'entregar. Inclús l'arquitecte del Consell Comarcal també els hi va remarcar que se'ls havia demanat diverses coses, diverses documentacions, i en aquest cas doncs, que no ho tenien. És un problema, no? O és una preocupació aquestes rompudes a la Juncosa. Vull dir, teniu unes quantes finques roturades ja. Quina és la principal font de la preocupació que us aporta? El patrimoni cultural, diguéssim, per part nostra d'això, del que estem dient. Tema masos, tema les cabanes de voltes i preservar una mica, perquè si us hi fixeu fins aquí, poques muntanyes, pocs arbres, poc de tot. Hi ha el Pla d'Urgell que ja no queda res, ens arribem fins aquí, les Garrigues, comencem a tindre, es veu per dir alguna cosa, més natura, es veu més boscos, més de tot. I clar, quan venen a fer aquestes ruptures, pràcticament aquí no queda res. Però tu ets constructor, què aporten els masos o què aporten els marges al territori?
Doncs a veure, primer, jo crec que el turisme és una de les coses que podria vindre aquí. Per què? Perquè són coses... Aquests masos fa 500 anys, o poder 1.000, vés a saber. Tot això, la gent que li agrada la natura i això, ve aquí a veure això. Precisament es fan unes caminates ara, que se'n van fer aquests dies unes, que li diuen el Mas del Curro, que van allà i hi ha, a veure, hi ha 50, per dir alguna cosa, hi ha 50 cabanes de volta, hi ha una mà de marges, hi ha espones, hi ha de tot, i és el del territori. Més que tot és perquè són coses que han estat molts anys aquí al territori. I que ara, perquè dius, mira, fan una rotura, t'ho trinxen tot. Les espones estan fetes per alguna cosa. Aquest alguna era per les avingudes d'aigua. Clar, ara aquí, en un altre terme, aquí al costat, diguéssim, de Juncosa, què ha passat? Que quan ha plogut se'ls hi han endut bancals, que això segurament ja ho sabeu vosaltres, i després hi ha problemes entre veïns. Però bueno, aquí és el que diem, l'únic que volem nosaltres és preservar la natura que nosaltres tenim aquí. Rotures n'han de fer, sí, però també en poden fer els pagesos d'aquí. I els pagesos d'aquí, del que també crec és que se'ls ha de facilitar les coses perquè si volen arrencar 15, 20 arbres o 50 arbres, que no tinguin que fer un papeleo i han de tindre una burocràcia molt alta, com perquè després vingui gent sense cap tipus de permís i faci el que vulgui. L'empresa oleícola Pons, amb seu a l'Albagés, assegura que totes les rompudes que executa la comarca estan autoritzades per la Generalitat. Així ho ha manifestat el director del grup, Eduard Pons, mostrant la seva sorpresa per l'última ordre de l'Ajuntament de Juncosa de paralitzar una d'aquestes actuacions per falta de permís municipal. En qualsevol cas, la firma va paralitzar amicablement aquesta darrera rompuda, a petició del consistori, a l'espera de formalitzar el tràmit municipal. Pons insisteix que volen fer les coses bé i que, en tot cas, treballen per mitigar al màxim les conseqüències que ocasionen els seus moviments de terra, com va passar amb una altra de les seves finques al terme de Castelldans. En aquest últim municipi, la problemàtica és encara més gran. La concentració de terres que el mateix Ajuntament va promoure per regar amb aigua del Segarra-Garrigues ha portat el poble a unes conseqüències imprevistes. Parlem sobre el terreny amb el seu alcalde, en Conrad Llobera. Quantes vegades heu arreglat els camins aquest any, m'has dit? Nosaltres hem arreglat 3 vegades els camins municipals aquest any, quan tenim només pressupost per fer una vegada sola. A què és degut? A veure. Bàsicament és degut a que ha plogut una mica més del que acostuma a ploure a Castelldans o a les zones de les Garrigues, però bàsicament ha estat degut a que la gent cada vegada ens traiem més l'aigua de sobre de les finques i l'encarem cap als camins, la desviem cap als camins. Això provoca que tot el dany d'una pluja que per les Garrigues hauria de ser ventajosa, fantàstica i molt ben rebuda, el que fa és que més aviat avui en dia ja estan produint més desperfectes i més problemes que no pas beneficis en una zona de les Garrigues. Una pluja de 100 o 150 litres caiguda en 4 hores és un desastre, això som conscients. No només el pagès és conscient, l'administració de posar d'arreglar, saber el que sigui, perquè és un desastre, no? Però una pluja de 40 litres, una pluja de 30 litres, una pluja de 50 litres en 3 dies, aquestes pluges que cauen en 2 o 3 litres, com han caigut, pràcticament ha caigut 220 o 230 litres molt ben caiguts, perquè mai ens ho podíem pensar que havien de caure tan ben caiguts, perquè han anat plovent poquet a poquet, caiguent res... O sigui, que ens perjudiqués tantíssim. Però contextualitzem la situació de Castelldans. Castelldans era un municipi que es va avançar moltíssim la concentració parcel·lària del Segarra-Garrigues, va impulsar moltíssim que vinguessin empreses a fer aquests moviments precisament per poder fer uns cultius intensius. Correcte. Què ha passat aquí? Ens ha agafat una miqueta per sorpresa. Bueno, aquí nosaltres hem donat sempre les facilitats, les màximes facilitats per tirar endavant tot el que és el món de la pagesia, el món de la indústria, tot el que sigui. Per què? Perquè entenem que la indústria, la pagesia, tot el que sigui, tot beneficia el poble, beneficia el municipi, vol dir més habitants, vol dir el poble amb més vida i el poble més viu. Què ha passat aquí? Ha passat que al moment en què se fan les infraestructures una mica més ràpides o massa més ràpides del que haurien de ser normalment,
moltes vegades no es respecta el que és les normes diguem-ne, en aquest moment de moviments de terres, diguem el cas, o podria ser unes normes urbanístiques, no? En aquest cas és el moviment de terres. Què passa en el cas del moviment de terres? Que aquí, amb cosa de 5 anys, al municipi de Castelldans s'han fet moviment per raó de 6 o 700 hectàrees. Un moviment en 6 o 700 hectàrees difícilment és molt complicat que el terme municipal que està acostumat a viure d'una manera el pugui rebre d'una altra manera. Per què? Perquè teníem un terme municipal abancalat, un terme municipal en marges de pedra, en marges normals, per retindre l'aigua, concretament perquè abans els problemes els teníem quan un pagès retenia l'aigua perquè no li anava a l'altre. Vull dir, veritablement baralles inclús perquè l'aigua que corria pels camins la gent se la desviaven cap dins del seu tros i aquella aigua que es desviaven cap dins del seu tros millor regava 2 o 3 arbres i anava molt bé. Si un pagès una mica més amunt li desviava l'aigua hi havia baralles. Avui això s'ha convertit totalment al revés. Avui què fem? Fem parets davant del camí o davant dels nostres espais, perquè no entri l'aigua dintre, perquè ja estem regant del Segarra-Garrigues, no volem aquella aigua, l'anem tirant avall, i arriba un moment que estem convertint aquesta aigua en un perill, no sols un perill, sinó que en una arma destructora totalment com és això. D'acord, i ara quines eines tenim? L'Ajuntament quines eines té per poder frenar o reparar això? En aquest moment el que abans era una normativa que nosaltres l'havíem de tindre obligatòriament, que era demanar els permisos, tots els permisos necessaris per fer qualsevol moviment de terres, no hi donàvem importància perquè els moviments eren molt petits, però el no donar importància amb aquesta arma o amb aquesta llei que era el demanar els permisos ens ha convertit en aquest problema. Ara ens veiem obligats a demanar tots aquests permisos. De tots els moviments de terra que s'han fet últimament, els últims 4 o 5 anys, s'ha de demanar permisos. I el que no té permís se l'haurà de treure, l'haurà de demanar o haurà de ficar tot al corrent, perquè veritablement el que s'ha fet són autèntiques barbaritats. I m'heu dit que també tot el que està afectat en aquests moments als camins es demanarà que ho reparin els propietaris de les finques. Correcte. La llei diu molt clar, l'aigua no pot sortir de la finca. O sigui, l'aigua que plou, de pluges, la finca, al moment en què tu fas un moviment de terres a la teva finca, o fa qualsevol persona un moviment de terres a la seva finca, no pot donar-li circulació a l'aigua cap a un camí o cap a una altra finca. Te l'has de tindre tu. O sigui, cadascú ha de tindre la seva aigua. Què passa? Tots aquests que no retenen la seva aigua i la desvien cap als camins o la desvien cap a uns veïns, quan va cap a un veí haurà de denunciar el veí, però quan va, com és el cas del que ens ha fet mal al municipi, que és cap als camins municipals, hauran de reparar ells els camins o se'ls cobrarà el que valdrà el reparar-ho i al mateix temps hauran de fer les mesures correctores perquè aquella aigua no torni a anar cap al camí una altra vegada. Quina és l'actitud que estan agafant els propietaris? Estan receptius amb aquestes noves mesures? En aquest moment els propietaris més aviat no acaben d'entendre-ho perquè això s'ha de fer així. Però la veritat és que quan deixarem com deixarem ara que ens passarà, que tot aquest hivern no podrem tornar a arreglar els camins i els camins quedaran tal com estan, si torna a fer alguna altra pluja continuaran raspallant-se i tot deteriorant-se, jo suposo que la gent veurà que veritablement ens estem fent mal nosaltres mateixos, perquè el que ens estem fent mal és nosaltres mateixos. Jo penso que la llei de la vida és molt clara, has d'intentar no molestar el pròxim. Si vigiles, si només mires el teu bé i la teua idea i el teu pensament i el que et va a tu bé és el que et va bé a tothom, és quan el món no funciona. Si intentem no perjudicar l'altre, no ofendre a l'altre, no molestar a l'altre, no causar llos a l'altre, el món és molt fàcil. En canvi, avui l'estem complicant molt el món. Per què? Perquè el que em va bé a mi, en aquest cas, de la pluja i d'això, és tirar l'aigua per avall, resulta que estem destruint finques d'un altre veí que no té cap culpa i estem destruint infraestructures municipals que són de tot el poble, com és els camins. Una última curiositat, quant li costa a l'Ajuntament reparar els camins? Nosaltres, cada vegada que reparem camins, ens costa al voltant d'uns 30.000 euros. Som rurals. Som a una de les finques de Castelldans de l'empresa Europistatxos, dos dels socis fundadors, en Josep Casas i en Xavier Ferreny. Estem aquí intentant comprovar a veure quina és la responsabilitat dels aiguats que hi ha hagut en els últims mesos.
Em parlàveu dels principis de l'agricultura regenerativa com a un dels frens a l'erosió del sòl. Em podeu explicar realment com defensem el fet de que els bancals no són tan obturadors de l'aigua quan plou? A veure, els bancals en si, doncs, evidentment, sí que són agents laminadors del que són aigües, avingudes d'aigua, però no només això. També s'ha de tenir en compte el maneig del sòl, si es fan llaurats o es deixen cobertes. Els bancals llaurats tampoc són una solució i al final el que realment pot ajudar són gestió de sòls mitjançant cobertes vegetals, ben gestionades, amb espècies correctes, amb les densitats que toque i sobretot també el que són els dissenys de finca, en aquest sentit doncs, plantar sobre la línia màxima pendent, no a favor. Tot això són efectes laminadors dels fluxos d'aigua provocats per grans avingudes o per pluges torrencials, precipitacions fora de l'habitual. Quan es donen aquestes condicions, és igual bancals, és igual llaurar, és igual maneig del sòl amb cobertes, l'avinguda és l'avinguda. Llavors, tot això ve derivat i efecte causa de la conca-recepció. A més conca i més precipitació, doncs, més avinguda i més danys potencials. En qualsevol cas, el clima que ens ve, la situació on estem, porta a que es puguin donar episodis d'aquest estil. I quan es donen, és igual on estiguem, és igual la gestió, s'han donat recentment a l'entorn nostre proper, zones de Segarra-Garrigues més transformades, menys transformades. El problema és el mateix, és grans corrents d'aigua que acaben derivant aigües avall fins a sortir als corrents naturals fluvials. Però per tant, de qui és la responsabilitat? Abans en parlàvem, no? Al final hem d'explicar a la gent, a la societat, de qui és el responsable del que ha passat. Jo crec que el responsable és el clima mediterrani, que tenim aquest any, sabeu que és el rècord històric de temperatura del Mediterrani, que ha provocat més evaporació que mai, ha provocat més episodis de gota freda. I aquí nosaltres portem 2 anys tenint episodis de 70-80 litros en una hora, i al final l'aigua fa camí, i nosaltres, per molt que vulguem frenar-la a partir de fer cobertes vegetals, a partir de tenir tots els arbres, com en podeu veure, en bon estat, al final l'aigua va pel seu curs, no? I bueno, estem en entorn, sabem que només anirà pitjor, canvi climàtic, és a dir, cada cop hi haurà més fenòmens d'aquests, llavors ens hem d'adaptar. Per això fem pràctiques de l'agricultura regenerativa. Parlàveu també que la responsabilitat també és dels petits pagesos. Tant la suma d'uns petits pagesos també pot provocar les mateixes conseqüències que un gran cultiu, no? Al final, la directiva Mar de l'Aigua fixa ben clar el que és com es gestionen els efectes de l'aigua. Hi ha una cosa que és comuna a tothom. Quan plou per tots per igual, dintre d'un àmbit concret. És a dir, no plou una finca més que una altra, ni la finca gran plou més ni la petita menys. Si hi ha una responsabilitat, cas que hi sigui, és diluïda i proporcional a tota la zona, a tot el terme, a tot el municipi. De fet, jo no diria municipi, diria conca hidrogràfica. Al final és un problema supramunicipal. No s'ha de restringir només al municipi on som. Si tu tens aigua sobrevinguda de conca aigües amunt, el problema no és exactament o directament teu. És a dir, t'està venint aigua de finques aigües amunt, al final el problema és global o generalitzat a tota la conca. Per tant, cas que hi hagi alguna cosa a nivell de responsabilitat ha de ser generalista, independentment del tamany d'explotació, del titular d'explotació i el cultiu que hi hagi. És com, bueno, si plou, plou per tots. Per tant, per acabar, la conclusió és, al final, la solució és diàleg, consens o, si no hi ha, jutjats. Nosaltres no ens agrada anar per la via, diguem, aquesta de jutjats i tal. La cosa que a vegades veiem que les administracions viuen una realitat paral·lela perquè no estan en el territori, no venen a les finques. Al final entenc que aquí no hi ha votants i per això no venen. Estan, suposo que a la plaça del poble recollint vots. Però clar, han d'entendre que al final el territori és tot el municipi, no només és el que hi ha el votant. Hem de mantenir, hem vist en moltes zones que s'han frenat els incendis gràcies a que no hi ha hagut abandonament de les finques. I les finques acaben fent de tallafocs, no? Llavors, el problema que veiem al Segarra-Garrigues és una obra que es va projectar amb 70.000 hectàrees, que només avui en dia s'està regant amb 15.000,
això vol dir que les altres estan abandonant-se. Ens hem de fer una mica d'autocrítica, hem destinat molts diners a fer aquesta obra, els polítics van decidir fer-la, però al final només estem 15.000 hectàrees regant. Nosaltres no ens agrada anar per la via judicial, però al final si creiem encara en la separació de poders i si hi ha ajuntaments que venen en contra nostra per motius recaudatoris, nosaltres intentarem anar i defensar els nostres interessos. Bancals de pedra per frenar l'aigua de la pluja o els principis de l'agricultura regenerativa. Aquests són els dos posicionaments que ens demanen destriar. Ens cal, doncs, trucar a una veu experta. Parlem amb Rosa Maria Poch. Ella és enginyera agrònoma, a més és doctora en Ciència del Sòl i catedràtica en Medefologia i Química Agrícola. Bona tarda, Rosa Maria. Bona tarda. Gràcies per atendre la nostra trucada. Volem posar una miqueta de llum de llum des del punt de vista més tècnic i legal al que és la pràctica que s'està més acostumant a fer últimament, és a roturar i moure finques de cultiu per tal de treure el màxim rendiment. Jo volia saber, Rosa Maria, si em pots explicar un propietari agrícola abans d'iniciar un moviment de terres, quins són els paràmetres o quins són els aspectes que ha de tenir en compte des del punt de vista tècnic i fins i tot, si pot ser, legal també? Això depèn també de la magnitud de les obres que pretengui fer el propietari, però des del punt de vista tècnic, només tècnic, hem de dir que qualsevol moviment de terres, anivellament o roturació o bancalament o qualsevol obra que alteri físicament el sòl, el que hauria de fer és fer un decapatge, és a dir, reservar la part superior del sòl, els horitzons que contenen més matèria orgànica, reservar-los, fer les obres, els anivellaments del que sigui, i tornar a posar aquest horitzó superior allà on li toca. Quan anem al moll de l'os d'aquest reportatge, és sobretot centrat en les conseqüències que pot portar a nivell de moviment també d'aigües. Quan un enginyer agrònom treballa en un projecte de moviment de terres, que entenc que els enginyers agrònoms també han de participar en aquests projectes, quins paràmetres també han de tenir en compte a l'hora de, en el futur, tenir en compte l'aigua de la pluja que pot diguéssim, córrer per la finca recentment replanada? Bé, és un tema que és molt ampli i molt complex, perquè, clar, qualsevol anivellament el que canvia és, o qualsevol alteració de la superfície, el que canvia és el recorregut de l'escolament superficial i de la infiltració, no? I per tant, es modifica la hidrologia superficial de la finca. Aleshores, caldria veure primer, amb sòls, amb vessants que ja tenen, per exemple, bancals de pedra o aterrassaments històrics, no? Aquests vessants és molt important, seria molt important valorar aquestes obres perquè són extremadament útils per conservar la humitat del sòl, per conservar el gruix del sòl, és a dir, en el seu moment quan es van fer fa 300 anys, fa 400 anys, van suposar un moviment important de terres, però actualment estan completament estabilitzades i tenim un sòl productiu i que reté aigua. Imaginem-nos un vessant d'aquests sense bancals, l'aigua discorreria lliurement fins al peu del vessant, tindríem més erosió i no s'infiltraria tant l'aigua al llarg del vessant. És a dir, aquest tipus de bancals tradicionals són unes obres extremadament importants per retenir aigua. I, sobretot, voldria afegir en el marc del canvi climàtic, que probablement les tendències a les que anem són de més aridesa, més irregularitat de les pluges, més intensitat de les precipitacions. Aquestes obres són primordials per conservar el potencial productiu de les nostres terres. Aleshores, si s'eliminen, hi haurà menys infiltració d'aigua als vessants, hi haurà més aigua que correrà cap als peus dels vessants i més erosió.
Problema que hi ha amb conservar les terrasses? Doncs hi ha problemes de circulació de maquinària, evidentment, però és que ens haurem d'adaptar i actualment hi ha moltes solucions tècniques de maquinàries lleugeres que es pot arribar a un equilibri, no? Diguem, de mantenir alguns dels bancals, no tots, si són massa diguem, freqüents, i fer la sistematització del terreny de manera racional i tenint en compte tots aquests factors, no?, per protegir el sòl. Alguns productors d'agricultura intensiva m'han explicat que hi ha alternatives als bancals. Si els bancals no interessen perquè necessitem una producció intensiva i més alta que per ser rendibles, hi ha les pràctiques com el que en diuen l'agricultura regenerativa, és a dir, utilitzar recursos com les cobertes vegetals que poden arribar a ser tan o més eficaces que els bancals a l'hora de retenir l'aigua i absorbir-la amb molta més eficàcia que els bancals o no realment no és així? No ben bé, és a dir, les funcions són diferents. El que fan les cobertes vegetals, que són extremadament útils, com bé dius, el que fan les cobertes vegetals és protegir la superfície i conservar també d'alguna manera la infiltració, perquè el que eviten és que se segelli el sòl. Un sol nu, si cau una pluja de certa intensitat, el que farà és formar un petit segell, una petita crosta de superfície que disminueix dràsticament la capacitat d'infiltració del sòl. Quan apliquem una coberta vegetal i la mantenim, o bé una coberta inert, per exemple, el rostoll o què sé jo, o les restes de poda triturades o qualsevol tipus de mulls orgànics o mulls porós, el que fem és evitar que es formi aquesta crosta. Ara bé, si estem en un vessant, que és el que tindrem inevitablement quan eliminem una terrassa o un bancal, el que tenim en un vessant és que quan se superi una certa intensitat de la pluja, igualment es formarà escolament, perquè estem en un vessant. Mentre que en un bancal que mantenim la superfície cultivable el més horitzontal possible, d'allà no hi haurà tant potencial de formar escolament. És a dir, diguem que els problemes o els factors hidrològics en els que actuen són diferents. I, de fet, els podríem considerar com a complementaris, però no arriben a substituir una a l'altra. Entesos. Per acabar, no sé si em pot fer una valoració. Fins a quin punt la llei o la llei d'aigües pot arribar a assenyalar realment el responsable d'una avinguda d'aigües quan s'ha fet moviments. Si hi ha un cas de pluja torrencial que fa malbé un camí o fa malbé una finca, qui és el responsable d'un aiguat que fa malbé una part del terreny? És el propietari d'una finca colindant on ha passat allò o és una cadena, diguéssim, que s'origina amb una finca originària i acumula l'aigua des d'allí? Com ho podem valorar? Qui realment s'ha de responsabilitzar d'un desperfecte provocat per l'aigua de la pluja? Això és molt difícil de dir perquè, clar, una avinguda suposa que aquella aigua ha vingut d'una conca. Correcte. I llavors, les conques poques vegades són conques completament homogènies, en les quals es pot assignar un mateix valor d'infiltració o dependent o de potencial d'escolament al tipus de sòl. Sí, evidentment, sí que hi ha una tendència a que com més, diguem, urbanitzades o segellades estan les conques, més potencial d'escolament tenen. I un exemple claríssim el trobem en moltes de les conques, per exemple, al litoral del Maresme, on històricament hi ha hagut avingudes, els pobles de baix i de dalt ho saben perfectament, els avisos que es feien quan venien les avingudes, però que s'han accentuat amb impermeabilitzar aquestes conques per urbanitzacions, per explotacions agrícoles intensives que el que fan és reduir la infiltració del sòl. I en aquests casos, una mateixa precipitació amb una superfície que té més potencial de formació escolament, evidentment la vinguda serà més intensa o més freqüent. Llavors,
De fet, legalment, quan es fa alguna obra que afecta directament un curs d'aigua estable, un curs d'aigua definit per l'ACA, sí que hi ha un suport legal, diguem, per denunciar aquella persona. Ara bé, en els casos de cursos d'aigua indefinits, amb cursos d'aigua que no estan marcats, o valls seques, o peus de vessant, en aquests casos no hi ha cap figura legal, diguem, que protegeixi aquesta zona davant d'obres que augmentin la quantitat d'aigua que hi arriba. I de fet, a veure, l'eliminació de la... O sigui, el que hem dit abans, que els bancals de pedra ens mantenen molt bé l'aigua i milloren la infiltració, però si les elimines, a veure, sobre el paper, els bancals de pedra i les terrasses històriques són components del paisatge. I, per tant, sobre el paper estan protegides. I, de fet, si mirem les BCAM, les bones condicions de gradació ambiental, es podria entrar per aquesta banda per mirar de protegir aquestes obres. I, en un cas hipotètic, les persones els propietaris que les eliminessin, si es mirés, diguem, al detall aquestes normatives, podrien veure's afectats. El que passa és que això a la pràctica no s'està fent o no es té tant en compte com altres pràctiques de maneig de les BCAM. Per què? Doncs perquè no hi ha prou personal per controlar-ho, perquè les persones que ho han de vigilar no. O sigui, és un factor que és bastant més intangible que les altres pràctiques, diguem. I no estan tan estructuralment considerades com a pràctiques comprovades, per exemple, d'agricultura regenerativa o de maneig sostenible, a dintre de la política agrària comunitària. És una pena perquè aquest tipus d'obres, com he dit, és extremadament útil com a mesura de conservació de sols. Un propietari té una línia de pedres, un bancal a la seva finca, doncs qui és qui per anar i dir-li que no ho tregui, no? O sigui, és molt difícil de manejar tot perquè diguem que estan involucrats un tipus de maneig de la finca, un ús de maquinària, un tipus d'instal·lació de reg en el seu cas, etc. Llavors, és complex de gestionar. És un tema molt complex. El que és cert és que aquest problema abans no existia, quan el clima encara no havia canviat, quan no existia el canal Segarra-Garrigues i quan hi havia una majoria de petits agricultors. Ens arriben nous temps, noves dinàmiques i nous problemes a resoldre. Som Rurals, un podcast produït pel grup Som Garrigues.